L'Ajuntament aprovarà uns convenis per seguir amb el procés d'esponjament de Can Anglada. De moment, la segona fase acabarà en els pròxims dies, amb l'enderroc de 32 habitatges dels blocs del passatge Prudència números 2 i 4, on encara hi viuen un parell de famílies per reallotjar. Per completar el projecte d'aquí a 2 anys, només caldrà decidir l'ús definitiu que se'ls dona als terrenys alliberats. Hola, què tal? Molt bona tarda. Aquest ha estat un dels temes més importants abordats durant la darrera reunió de la Comissió de Territori i Sostenibilitat. En parlarem de seguida, però avui també veurem com serà el nou Carrefour Montserrat. L'antic Eroski ja ha iniciat les reformes per obrir al públic el 23 de febrer. El segon centre de Carrefour a Terrassa neix amb algunes diferències respecte al que hi ha situat a Can Parellada. L'hipermercat manté la plantilla de l'Eroski i ha contractat, a més, a 52 persones amb la col·laboració de Foment. I coneixerem també per què el centre de diàlisi Terrassa de Fresenius Medical Care s'ha convertit en un equipament de referència internacional. És el primer centre ecosostenible d'aquest tipus a Espanya. A més, és un dels pocs que compta amb la certificació energètica classe A a Europa. L'hem visitat aprofitant la visita d'un centenar de nefròlegs africans. La segona fase de l'esponjament de Can Anglada ja encara la seva recta final i acabarà en els propers dies amb l'enderroc de 32 habitatges al passatge Prudència. En el proper ple d'aquest mes de febrer, l'Ajuntament aprovarà uns convenis que faran continuar les següents fases. De moment s'han invertit 9 milions d'euros finançats entre el Consistori Terrassenc i la Generalitat. La segona fase de l'esponjament de Can Anglada acabarà en els pròxims dies amb l'enderroc dels 32 habitatges dels blocs del passatge Prudència números 2 i 4, on encara hi viuen un parell de famílies per reallotjar. Aquest ple de febrer aprovarà dos convenis, un de finançament, perquè els afectats puguin accedir als habitatges nous. L'any que ve s'iniciarà la tercera fase del projecte, amb l'enderroc dels pisos del carrer Concòrdia 1 i 3, amb 40 habitatges, i pel 2019 s'enderrocaran els blocs dels carrers Previsió 1 i Constància 2, amb 40 habitatges més. Alguns d'aquests blocs, i a causa que ja estan gairebé desallotjats, pateixen un procés molt ràpid de degradació. Des que va començar el projecte d'esponjament del barri l'any 2012, Ajuntament i Generalitat porten invertits uns 9 milions d'euros. Els enderrocs van començar el febrer del 2014 i l'últim edifici queia el mes de juny de l'any passat. Per completar el projecte, d'aquí a 2 anys només caldrà decidir l'ús definitiu que se'ls dona als terrenys alliberats. Per aquesta tercera fase, l'Ajuntament disposa d'1,4 milions d'euros contemplats ja en el pressupost, d'un total de 7 milions i mig aportats al 50% amb la Generalitat. D'altra banda, la Comissió de Territori, que estudia els temes que arribaran al ple, ha tractat la modificació puntual segons una sentència de la urbanització de Can Colomer i la imposició de 15 sancions als propietaris d'animals domèstics potencialment perillosos per distintes infraccions. El centre de diàlisi Terrassa de Fresenius Medical Care és un equipament de referència internacional per ser el primer ecosostenible d'aquest tipus a tot l'estat espanyol. A més, és un dels pocs que compta amb la certificació energètica classe A a Europa. La clínica, inaugurada el 2014, compta amb panells solars per a la producció d'energia i fa servir pellets com a combustible per al sistema de calefacció. A més, donat que el consum d'aigua d'un centre de diàlisi és molt elevat, d'uns 400 litres per pacient cada dia, disposa d'un sistema per a reutilitzar-la. Per conèixer aquestes qualitats i aprendre del seu model de tractament dels pacients amb malalties renals cròniques, aquest dilluns han rebut la visita d'un centenar de nefròlegs africans. El grup ha participat al 8è Fòrum Francòfon de Nefrologia, Diàlisi d'Àfrica i Orient Mitjà, que s'ha celebrat a Barcelona durant el cap de setmana. Aquesta visita és una part del fòrum per poder conèixer tots els procediments i els estàndards de qualitat en aquesta clínica, que és molt coneguda per tenir uns nivells molt elevats.
També estem interessats en intercanviar experiències i aprendre dels col·legues europeus i de la regió per implementar en el futur la qualitat de la diàlisi. És una mica modèlica, no només pel tipus de tractament que ofereix als pacients, que de fet el tractament és semblant al que ofereixen el resto d'unitats de Catalunya, sinó per la seva estructura arquitectònica i per la seva utilització dels recursos naturals. És la unitat que genera menys residus i tot això està tractat de manera molt específica a l'hora de dissenyar la unitat. I aquest dilluns ha començat al Vapor Universitari el curs de formació en tanopràxia impulsat per l'Ajuntament a través de les empreses municipals Foment i Funerària. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Samper, i el tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, han donat la benvinguda als participants. Es tracta d'una iniciativa pionera, no només la primera vegada que s'inclou una formació en aquest sector a l'oferta del Servei d'Ocupació de Catalunya, sinó que també es tracta del primer curs d'aquesta disciplina homologat per a tot Espanya. Són 15 places per a persones en situació d'atur inscrites com a demandants d'ocupació que podran obtenir el certificat de professionalitat en l'especialitat de tanatopràxia amb nivell de qualificació professional 3. També és molt important i segur que és aquesta part de formació que... D'aquí a 10 dies obrirà el que fins ara ha estat l'Eroski del barri de Montserrat, com un nou supermercat Carrefour. Aquest matí, el matí d'ahir, perdó, d'ahir dilluns, es va fer una visita d'obres en la que es va poder veure com començaven les obres d'adaptació. Carrefour mantindrà les 107 persones que formaven la plantilla d'Eroski i n'afegirà una cinquantena més de noves. Aquesta setmana han començat les obres d'adaptació de l'antic Eroski per obrir-lo al públic transformat en el segon hipermercat de Carrefour a Terrassa. Serà d'aquí a 10 dies, el proper 23 de febrer. Unes hores abans, a la tarda nit del dia 22, s'haurà fet una festa d'inauguració. Carrefour Montserrat, de 10.245 metres quadrats de superfície de venda, està adequant la façana al pàrquing i instal·lant els nous rètols de la marca. L'hipermercat manté la plantilla de l'antic Eroski, 107 persones. A més, a través d'un procés de selecció amb la col·laboració de Foment, on es van presentar 120 persones, s'han contractat 52 treballadors més. Per reforçar el servei en cajas, la reposició, la venda assistida en pescaderia, carniceria, pasteleria, panaderia, en definitiva, totes les seccions de productes frescos, així com les seccions de juguetes, electrònica, electrodomèstics i tèxtil. El segon centre de Carrefour a Terrassa neix amb algunes diferències respecte al situat a Can Parellada, en noves seccions de la llar, tèxtil, productes biotecnologia o la bodega. La cadena està present a Catalunya des de 1973. Actualment compta amb 25 hipermercats, 38 supermercats i 72 Carrefour Express i una plantilla de 6.300 treballadors, dels quals un 83% té un contracte indefinit. Aquest gegant francès va tancar a principis de 2016 la compra de 36 hipermercats del grup Eroski, entre els que figuraven aquest de Terrassa i el de Sant Cugat, per 205 milions d'euros. Així, Carrefour ha recuperat ara aquests dos hipermercats i altres que va vendre la marca basca el 2001. Desmuntar les mentides del Partit Popular respecte a l'actual sistema de pensions i la seva inviabilitat. Aquest ha estat el principal objectiu de l'acte organitzat per Iniciativa per Catalunya Verds aquest divendres passat a la tarda, titulat Treball digne, pensió digna, sí que hi ha diners per a les pensions. La formació política ha convidat a la seva seu la diputada d'En Comú Podem, Aina Vidal, el secretari general de Comissions Obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central, Enrique Rodríguez, i Ramon Tuà, membre del col·lectiu Eiu Flautes de Terrassa. Els tres ponents han denunciat les reformes de les pensions i laboral, les retallades i la pèrdua de poder adquisitiu dels pensionistes. Alhora, s'han plantejat les propostes de l'organització i dels agents socials i col·lectius afectats per tal de garantir les pensions en l'actualitat i en el futur. Avui, a l'estat espanyol, es destina el 15,7% del seu producte interior brut a la pensió. O sigui, no estem parlant de coses que no es poden i situen el... A Arcadi Oliveres reivindica una Catalunya independent però fora de la zona euro. L'economista i activista per la justícia social i la pau ha estat a Terrassa aquest dilluns, convidat per l'Associació Ciència, Tecnologia i Societat, ACTES, per fer balanç de les conseqüències de la posada en marxa de l'euro ara fa 15 anys.
En una conferència a l'Escola Industrial, Oliveres ha dit que és partidari que, en cas d'independència, Catalunya surti de la zona euro perquè, segons assegura, ser-hi només porta problemes. L'economista anticapitalista també ha criticat el paper de la Troika i ha fet referència a l'endeutament d'alguns governs de la Unió Europea. Al llarg de la seva trajectòria, Oliveres ha defensat el dret de les persones immigrants i amb l'actual crisi dels refugiats ha estat molt beligerant amb el paper de la Unió Europea. Arcadi Oliveres ha estat professor d'Economia de la Universitat Autònoma i des del setembre està jubilat. És un dels fundadors, juntament amb la monja Teresa Forcades, del procés constituent. Durant 12 anys va presidir Justícia i Pau. Assignatures de lliure elecció, comerç internacional, cooperació al desenvolupament, governabilitat econòmica mundial, mundialització... La seu de la patronal terrassenca Sacot acull la torxa olímpica que commemora el 25è aniversari de Terrassa com a subseu dels Jocs Olímpics. Està exposada a l'edifici perquè els associats puguin visitar-la durant la setmana. És un dels actes commemoratius de Barcelona 92, que va tenir Terrassa com a subseu d'hoquei herba. La Sacot vol recordar que el vincle més directe de l'entitat amb aquesta efemèride tan important per a la ciutat és Martí Colomer, vicepresident de la patronal entre 1991 i 2013 i vinculat a l'Institut Industrial durant gran part de la seva vida professional. Colomer mor el 2015, també va ser jugador, àrbitre i directiu d'hoquei. Primer en el Club Deportiu Terrassa i després a la Federació Catalana i a l'Espanyola d'hoquei. Membres de la comissió organitzadora del 25è aniversari dels Jocs Olímpics, formada per representants de la Regidoria d'Esports, esportistes olímpics i membres de l'entitat Hockey per Terrassa, han assistit a l'acte celebrat aquest dilluns. Una, però hi ha una de plata de Los Angeles, no? I... Sí, suposo. Sí, sí, un idó. Comencem el bloc esportiu amb hoquei herba i és que la selecció espanyola femenina d'hoquei herba es va proclamar diumenge campiona de la ronda 2 de la World League després de derrotar per 2-0 Polònia en la final celebrada a València. El combinat d'Adrián Loc, amb 7 jugadores agarenques, posa la cirereta al gran campionat realitzat, que les ha permès classificar-se per a la següent ronda semifinal. Bea Pérez, en el minut 9, i Begoña García, en el tram final del partit, van donar el triomf a l'equip espanyol. La terrassenca Georgina Oliva va ser escollida millor jugadora de la competició. Sino todas las jugadoras que han ido pasando por esta selección española muy jóvenes. Ojo ahora, Bego García, Bego García puede anotar el segundo tanto de España y gol. ¡Gol! I en waterpolo, el Club Natació Sabadell ha guanyat el derbi i agreuja la crisi de resultats del Club Natació Terrassa. El partit ha estat igualat amb un alt nivell defensiu i que s'ha resolt en els últims instants. El tècnic del Terrassa, Didac Covacho, lamentava la falta d'efectivitat del seu equip en els moments decisius. Al Club Natació Terrassa se li està ennuegant la segona volta de la Lliga. Després de només una derrota en la primera contra l'Atlètic Barceloneta, ara ja en porta 3 de consecutives. Els de Didac Covacho aquest cop no han pogut superar el Club Natació Sabadell en el derbi disputat a l'Aeroolímpica i ha caigut 6-8. El partit ha estat igualat amb un alt nivell defensiu i que s'ha resolt en els últims instants. El primer quart se l'ha emportat al Terrassa 3-2, després de remuntar el gol inicial de Salvador Gómez. El Sabadell ha equilibrat el duel al segon quart, deixant un empat a 5 al descans. Al tercer període, només Gòrria, que seria el màxim anotador del partit amb 3 gols, aconseguiria marcar donant un lleuger avantatge als sabadellencs. El Terrassa empataria mitjançant Donat Galef, però als últims minuts el Sabadell seria més efectiu, anotant 2 gols i deixant un insalvable 6-8 que acabaria sent definitiu. El tècnic del Terrassa, Didac Covacho, lamentava la falta d'efectivitat del seu equip en els moments decisius. Som conscients que el Sabadell és un equip que és molt golejador, no? Que té molta sortida al contraatac, que té molt gol. És un equip ofensivament per mi un dels més potents, després del Barceloneta, lògicament, i l'havíem de tapar, no? I jo crec que l'hem tapat, però clar, al final per detalls, per final per eficàcia, ells han sigut més eficaços en els moments finals i nosaltres no ho hem sigut. El Club Natació Terrassa segueix tercer a la classificació, però ja és a 7 punts del segon, el Sabadell, amb qui, a més, ha perdut el gol a baraix. Parlem ara de futbol, de primera catalana. El Sant Cristòbal ha pogut esgarrapar un punt del difícil camp de la Rapitenca.
A l'empat a 0 s'ha arribat després d'un partit igualat i amb oportunitats a una i altra porteria. És un punt que relega els parroquials al quart lloc de la classificació, empatats amb el tercer, el Reus. El centre parroquial Sant Cristòbal empata 0 al camp de la Unió Esportiva Rapitenca. És un punt que relega els parroquials al quart lloc de la classificació, empatat amb el tercer, el Reus, i a 3 punts del segon, el Sant Boià. L'empat no és tampoc dolent, si tenim en compte que la Rapitenca encara no ha perdut el seu camp i només ha cedit 3 punts en 3 empats. El partit ha estat força igualat i, tot i que no hi ha hagut gols, sí que hi ha hagut ocasions a una i altra porteria. La més clara del Sant Cristòbal a la primera meitat és aquest xut de Kevin a la sortida d'un córner que obliga a lluir-se el porter Josué. El domini era dels rapitencs, però amb poca profunditat i sense oportunitats clares. A la segona part del partit s'ha obert una mica més. El Sant Cristòbal ha tornat a tenir el gol en una jugada ben trenada que Rui Gama desaprofita enviant-la per sobre del travesser. La rapitenca també ha tingut les seves opcions, sobretot en aquesta rematada que Adri desvia a boca de canó. El porter parroquial també ha estat providencial en l'últim contraatac dels locals. El Sant Cristòbal tindrà el proper diumenge derbi vallesà amb el Rubí, el municipal de Caranglada. I en bàsquet femení, el Club Natació Terrassa i la JET Coesport han tancat la primera fase amb signes oposats. Les de Vicente Gómez van perdre la pista del líder, el Barça, mentre que el conjunt de Rafa Gutiérrez va guanyar al Granollers. Els dos equips debutaran a la segona fase contra Draf Gramenet i Almeda. JET Coesport i Club Natació Terrassa han posat punt final a la primera fase de la Copa Catalunya Femenina. Amb la classificació ja garantida pel grup que lluita per l'ascens, l'última jornada d'aquesta primera part ha portat resultats ben diferents pels dos equips. El Club Natació Terrassa, que acaba cinquè, va perdre diumenge la pista del líder, el Barça, per 73-57. Les blaugranes, doncs, es venjaven de la derrota a la primera volta al Pla del Bonaire, l'única que han sumat en tota la competició. El conjunt de Vicente Gómez arribava amb baixes molt sensibles. Maria Olmo i Laura García no van poder jugar i la nord-americana Octavia Cram va patir un fort cop al nas en els primers minuts i ja no va poder continuar. El Barça ho va aprofitar per marxar en el marcador i ja va establir una barrera de 10 punts que el Club Natació Terrassa en cap moment va poder superar. Tot i la derrota, el tècnic egarenc és conscient que a partir d'ara ve el més dur del campionat. Bueno, jo estic molt content de començar la primera fase. Nosaltres, bueno, a partir d'avui, per recuperar les dues relacionades, per començar, que són jugadores quasi titulars o titulars, i també, bueno, l'experiència en aquesta categoria. No pots baixar un minut i mig. Hem perdut 30 segons i s'ha fotut 6 punts al Barça. De primera hi ha moltes jugadores que no han jugat mai a aquesta categoria i quan juguen aquestes jugadores moltes vegades dubten. I això ho hem de... Si ara a l'únic de dalt tots els partits seran molt durs i no podem dubtar. Per la seva banda, la JET Coesport va tenir un partit molt més plàcid a la pista del CUE, el Granollers, a qui va apallissar per 40 punts de diferència, 42-82. Després d'un primer quart força equilibrat, les de Rafa Gutiérrez van imposar la seva autoritat sobre la pista. Un parcial de 6-28 va encarrilar el triomf agarenc. Les blaves finalitzen la primera fase en quarta posició, tot i esperant la segona part de la competició a partir del 25 i 26 de febrer. Debutaran amb només un triomf a la butxaca a la pista del bàsquet Almeda. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa, que arrencarà amb dues victòries, ho farà a la pista del Draf Gramenet. I a la primera catalana masculina continua la trajectòria ascendent del Club Natació Terrassa i l'Esfèric. Tots dos equips van guanyar en aquesta darrera jornada. Els d'Edu Sánchez van derrotar el segon classificat, el Lliçà d'Amunt, equip que només havia perdut dos partits, per 71-61. Els agarens, doncs, encadenen el tercer triomf consecutiu, que els permet sortir de la zona de promoció de descens. Un cop més, la bona defensa dels agarens va ser clau en la victòria. Això s'ha d'afegir l'encert en atac de Joan Fitó i de Jaume Sant Andreu, autors de 20 i 17 punts respectivament. Amb aquest triomf, els agarens són novens a la classificació amb 8 victòries i 10 derrotes. Mateix balanç presenta l'Esfèric, que és desè, després de guanyar a domicili el Safa Claró per 68-71.
No deixem el bàsquet perquè l'exjugador del Futbol Club, del Barcelona, però en bàsquet, Roger Esteller, ha lamentat la situació actual del primer equip i espera una renovació profunda de la plantilla quan acabi la temporada. Esteller creu que fa molts anys que es fan les coses malament i que els jugadors han de treure l'orgull a la pista. L'exjugador blaugrana ha impartit una masterclass al conjunt femení de l'Ellsbury High School a Sant Cugat. L'exjugador del Futbol Club Barcelona, Roger Esteller, ha impartit una masterclass al conjunt femení de l'Ellsbury High School. Esteller ha explicat la tècnica al tir, situacions amb i sense pilota, amb diferents entrenaments. L'exjugador blaugrana ha buscat la complicitat amb les jugadores i ha corregit les diferents tècniques emprades. Esteller, que va guanyar amb el Barça dues lligues, dues Copes del Rei i una Copa Cora, ha parlat de l'actualitat blaugrana. La situació del primer equip ha empitjorat després de la darrera derrota davant el Galatasaray a l'Euroliga. És algo que no es recorda, no? El fet de que l'afició doncs tregui mocadors, que es bronqui l'equip, que es queixi. Jo crec que portem uns anys ja de una mica d'entre cometes transició, la qual la gent es cansa perquè tampoc es veu un projecte molt molt sòlid. I l'única esperança que tinc, l'única, és que l'any que ve, que acaben molts jugadors contractats, doncs es pugui construir un equip com Déu mana, no? Ara jo crec que s'ha de fer una reflexió profunda i mirar d'acabar l'any com es pugui, de donar-li orgull a l'equip, o que l'equip tingui l'orgull de poder competir fins al final almenys. Esteller ha exemplificat amb algunes jugades les seves habilitats en el món del bàsquet. Diumenge es va disputar la Mitja Marató de Barcelona, competició que actualment reuneix els millors fondistes del món. Més de 15.000 atletes van prendre la sortida, entre ells l'agarenc Jaume Leiva. Com era de preveure, el domini africà va ser total, tot i que els principals candidats a la victòria no van poder baixar de l'hora. En aquesta edició de la Mitja Marató de Barcelona, el vent va ser el pitjor enemic per als corredors, sobretot per aquells que volien fer marca. El podi va ser completament kenià. Leonard Langat va guanyar la prova amb un temps d'una hora i 52 segons per davant de Meshack Koech i Joel Kimure. Jaume Leiva va exhibir un gran nivell i es va classificar en setena posició amb un crono d'una hora, 5 minuts i 31 segons, sent el primer atleta no africà de la cursa. En categoria femenina, victòria esperada de la també keniana Florence Kiplagat, tot i que en cap moment va poder aspirar el rècord de la prova per culpa, com deien, del vent. Amb un fortíssim aplaudiment. Segon atleta català en aquest top 10. La banda sonora de Superman, Del Bueno, El Feo i El Malo, Frozen o Toy Story són algunes de les peces que van interpretar el quintet de metalls de l'Orquestra Simfònica de Vallès diumenge passat a les 12 del migdia a l'Auditori Municipal. Tromponautes del cinema és el nou espectacle d'aquesta formació, destinat a un públic familiar i que combina teatre i música, en un afany de mostrar que la música clàssica també pot ser divertida. La unió dels músics de l'Orquestra Simfònica del Vallès i dos actors amb sobrada experiència en espectacles familiars asseguren la diversió del públic. Marxem. Fins aquí aquesta edició migdia de l'informatiu. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona tarda.